En la vida, no tot és anar més lluny, més alt, més ràpid. Es tracta de gaudir la vida i el que ens envolta. Us convidem a posar-nos les sabatilles de la ràdio per gaudir i envoltar-nos de la natura. Un passeig per la natura. Hola, què tal? Bon dia! Pel dematí, perquè encara no ha sortit el sol, ens hem aixecat ben d'hora. Hem preparat tot el material, tenim les botes preparades i tot. José Luis, què tal? Ja tot l'abric, l'anorac... I cal estar ben preparat i, efectivament, heu fet bé de matinar perquè avui us proposo una travessa molt interessant i bastant a prop de Barcelona, però en un espai de certa altura ja, anem a pujar a la Mola de Sant Llorenç. Que home, ara ja estem entrenats, Ojo, que amb tot el que hem fet ja... Ja anem caminant, sí, hem fet una bona iniciació i una bona preparació. Per on comencem? Doncs, us deia que des de Barcelona es veia la Mola. Des de Barcelona estan, es veu la Mola, que és una moli. Autènticament. La primera vegada que jo la vaig veure, el 76, era dissabte, i havíem anat a Terrassa. I resulta que anàvem vestits amb ropa de dissabte, que és a dir, igual que de diumenge per alguns, nosaltres de dissabte. I dic, uau, quina muntanya, com m'agradaria pujar! I em va prendre la paraula el meu cunyat Ramon, i una noia, que ara és la meva esposa des de ja fa més de 40 anys, i vam pujar. Doncs bé, en lloc de pujar per on nosaltres vam pujar, des d'aquí a baix, des del Cavall Bernat, faré una altra ruta, que és d'una travessa. La cultura de travesses a Catalunya és molt rica i enriquidora. Doncs aquesta és suau dins de lo gran que poden ser les travesses, però molt encisadora. Anem amb el cotxe, sí, fins al Coll d'Estenalles, que està en la carretera que va de Terrassa a Navarcles. La qüestió és que allà a dalt estem en tota la serra de l'Obac, que és un espai que recull molta aigua quan plou. Doncs hi ha una muntanya arrodonida com una magdalena, que és el Montcau. I per arribar a aquest Montcau, pues, senzillament han fet un sender molt ben plantejat i des d'allí, mirant com si miressis cap al sud, cap a Barcelona, vas veient que una pista natural que han organitzat molt bé els amics de la muntanya ens porta pel parc de la Serra de l'Obac, amb una vall, dona voltes, gira una mica, gira per l'altre lloc, anar veient tota la part de la dreta, perdó, de l'esquerra, que és la zona de Sant Llorenç Avall i tota aquella zona de Buscúria i de roca molt interessant. I amb una erosió significativa. Aquesta silueta sembla la d'un camell, aquesta altra sembla la d'un lleó, en fi. I baixes, després de que has caminat vora d'un quilòmetre i mig, t'hi trobes amb una torrentera que fa a la dreta, perdó, a l'esquerra, fa via cap a la cova d'en Simanyes. En allà han passat algunes nits excursionistes de tota mena i nosaltres, amb canalla, també. Aquesta cova és interessant perquè hi ha restes paleontològiques? Que jo sàpiga, no. El que passa és que hi ha un sifón molt interessant. Bueno, allí té una cavitat força ampla i força gran, però quan nosaltres hem anat ja
als altres excursionistes, si és que hi havia hagut, no hi ha res. Potser és la cova d'en Manel, però no tinc gaire cultura jo en el tema de coves. La qüestió és la cova d'en Simanyas. Tinc la impressió, i he sentit a dir, que era com una mena de la Sierra de Guadarrama i la... No, la Sierra de Guadarrama, no. No, de baix, de los... Com una de rama. Los bandolers. Ah. De los bandolers, el refugi dels bandolers, dels Simanyas. Però tampoc estic en això molt sabent. I home, aquí, a Catalunya, quasi sempre que hi hagi una cova, es diu que hi havia un bandoler que es refugiava, no? Això és que... En Simanyas. Pues bueno, anem a... Nosaltres vam passar allà algunes... Almenys 4 o 5 vegades nit. I molt bé que... Molt ben que hem estat i ens ha anat. Doncs continuem en aquesta pista tan maca i suau per apropar-nos ja bastant a la Mola. I baixem a un barranc que hi ha una altra cova que li diuen la cova del drac. Bueno, és perquè té una forma allí just com un monolit que està foradat pel mig i bueno, pues és interessant. I semblaria que no podràs continuar, però sí, als peus de les persones i als ulls de les persones han trobat espai per passar i, efectivament, per una escletxa s'ha pogut pujar molt bé i ja estem gairebé a les majades arrodonides de la muntanya de la Mola, que li diuen la Mola perquè fa com una... mola de moldre o bé... Sí, és arrodonida. Sí, moldre oli o moldre blat. El blat. Però la qüestió és que a dalt d'aquesta mola i aquesta majada tan mac hi ha una ermita de... l'ermita de Sant Gil. En fi, l'ermita de Sant Gil li diuen en molts indrets. Però hi ha una ermita que és del segle XI, que era monestir. I està molt ben conservada i molt ben plantejada. I també, a les primeres vegades que jo hi vaig anar, doncs he pujat a dalt i he picat amb una pedra a la campana. Luego, després ho van... Però sí, amb la mà. Després ho van arreglar i a partir del 92, abans del 92 ho van arreglar, però jo tinc la fita d'haver pujat a dalt, no tinc cap foto. La qüestió és que aquí... han vingut altres i han posat un restaurant que allà, pues, bueno, a la gent li agrada prendre i ells fan negoci amb aquesta qüestió. Ah, també s'han de guanyar la vida. Naturalment. Doncs estem a la dalt de tot de la Mola, amb un paisatge impressionant. I ben a prop de Barcelona. Es veu Barcelona des d'allí, es veu el Tibidabo i la Torre i fins i tot el mar. I es veu Montserrat, i es veu el Montseny. I després d'això, com enfrontem la baixada? Perquè ja tenim que anar cap a casa. Bueno, ho tenim, continuem cap en direcció, en la mateixa línia que veníem. Anàvem direcció sud. Doncs, cap al cavall Bernat, hem dit. Baixem cap al cavall Bernat. Efectivament, hem de buscar una escletxa per baixar un dels cingles que ens fa anar per el camí dels monjos, que és un camí empedrat i, en fi, en molt bon estat. I per aquest camí dels monjos pues, anaven i venien els monjos des de la zona de Sant Cugat o de... Sí, de Sant Cugat i de... De Terrassa. Des de Terrassa a Sant Cugat i també a Pedralbes, que era on estava la central. El central, per així dir-ho, la badia central. Doncs el camí dels monjos, nosaltres el fem anar passant pel cavall Bernat. Aquest espai del cavall Bernat just passa entre un monòlit, molt interessant, pel qual fan proves d'alpinisme, l'escalada. L'escalada. I la canalla sempre es queda allà mirant i bocabadada per baixar al Pla de Sant Llorenç i anar allà a agafar l'autobús que ens portarà doncs, a la Renfe i torna una altra vegada. Amb aquest plan sempre s'ha fet.
Barcelona, Matadepera. Matadepera. I cap amunt. Cap amunt. Doncs ha estat un plaer també fer aquesta mini travessa per un indret proper a la gran metròpoli, en aquest cas a Terrassa. Gràcies per acompanyar-nos. Ha estat un plaer i un privilegi. Un goig. Adeu. I t'esperem el proper dia perquè ens portis també per un altre lloc que on podrem gaudir de la natura. Gràcies, José Luis. Molt bé, serà un plaer. I gràcies a tots vosaltres per acompanyar-nos. Us esperem el proper dia amb un altre passeig per la natura. Quedeu convidats per fer una altra excursió amb nosaltres, tot gaudint de la natura. Us esperem.